Hola de nou! El Batalletes, tal com l'heu conegut durant aquests 3 anys i mig, arriba a la seva fi. En aquest temps ens hem fet grans, com ja heu notat, i a partir d'ara tindrem altres ocupacions. Però ens volem acomiadar amb el millor del millor de l'arxiu de Ràdio Televisió Cardedeu, o el que és el mateix, l'APM dels primers 10 anys de Ràdio Televisió Cardedeu. Hem buscat les imatges més divertides del 1982 al 1992 i esperem que ningú s'ofengui perquè amb aquestes imatges queda palès que Ràdio Televisió Cardedeu s'hi ve a prendre i a passar-s'ho bé. I comencem amb un recull que hem anomenat embarbussaments i embolics de paraules. Avui, bona nit, avui dia de Nadal comencem l'emissió 361 de Ràdio Televisió Cardedeu. Ara els presentem Cardedeu Informatiu, avui dedicat a les festes nadalenques. Ah! Ah! Seguidament us passarem al Cardedeu Informatiu. I després... Vinga, d'acord. Començarem el Cardedeu Informatiu d'avui, el primer d'aquest any. Hola, potser aquesta emissió no serà especial, però potser sí que serà sonada. Presentem l'emissió de Cardedeu, Televisió Cardedeu, 186. A 888 metres, però... S'han disparat 7, ai, 4, 4 salves, perdó. A la vi, Cardedeu. Ah, és un... Cardedeu, la Garriga va ser ajornat. Anava a dir els resultats, però veig que no hi ha resultats. Els nostres equips de Ràdio Televisió Cardedeu van enregistrar la primera part de l'equip. Del partit, perdó. També fer-vos saber que diumenge, dia 9 d'abril, a 1:15, hi haurà un partit de balonmano entre el Cardedeu i balonmano Portinyà. Que no se us passi pel cap de perdre. És igual, deixem-ho estar. Avui el podreu veure després de l'informatiu. Resultats de l'embol són els següents. A la B masculí, la Roca... Bé, sembla que es va suspendre el partit pel que posen al paper. Una nota que no sé si els expliquéssim bé en anglès, gràcies i mercès a les lliçons de Follow Me. Pons de la visita de Cardedeu? Bé, avui tenim un informator... Què dic, un informatiu? Un informatiu! Ja abans de finalitzar aquesta 146 emissió... I nosaltres hem volgut fer-ne un reportatge. Bé, aquestes coses tan transcendentals em trastornen. Tornem-hi. Abans us he dit que preparéssiu les brases, però val més que prepareu les graelles. Demanem perdó als telespectadors i continuem l'entrevista. Cardedeu és així, vull dir, no entrem en aquells esquemes rígids del que suposa una televisió estatal. I bé... Joan, agafaré el fil en honor teu. Tot seguit, us oferirem el Cardedeu... Hòstia. D'una família. Bé, tot seguit donem pas a una altra notícia. Em diuen que entrarà... Bé, déu-n'hi-do. Bona nit. A partir de les 8 del vespre, la Mireia Vicente m'està fent notes. La pluja va presidir durant tot el dia, però això no va fer que no assistís la gent. Poc i primer bona nit, ella. Jo, perquè llavors tu... Ah, que estàs amb totes dues ara, eh? Ara estic amb totes dues. Tu dius tu, ho dius tu. El primer tu. El primer, ella, clar. Tu, bona nit, i tu, bona nit, va. Avui dilluns, dia... Comencem l'emissió 461 del Cardedeu
Ah, pero primero suena todo allò. No, no, no.